Però al final realment sí, és una opció utilitzar algun tractament, ja sigui el microinjerto, el plasma rico en plaquetes, posar-te algun tipus de perruca, o sigui, les solucions estan allà i les pots utilitzar si vols, o sigui, no té res de dolent. Però és que el que cal dir-li a la societat és tampoc té res de dolent acceptar que ets calb, acceptar que no tens cabell, acceptar que no ets pitjor que els altres i tenir una vida totalment normal i estimar-te pel que ets, perquè tu no ets el que és el teu cabell, o sigui, tu ets el que tu ets en essència, en potència, tot, o sigui, el teu cos, com ets com a persona, com tractes els altres, i no és tant el ostres, mira, em puc fer una cresta, em puc fer no sé què, però si no pots, no pots, o sigui, hi ha grandíssims homes que són calbs i són gens respectada i, com hem comentat abans, els aquests calbs bons. I jo no entenc a vegades per què el tema de perdre el cabell ha de ser un insult. O sigui, és una característica, doncs mira, el Gerard no té tant de cabell com l'Albert, però no ha de ser un insult, o sigui, però és que és igual, aquí entro també altres temes, ser gordo, o sigui, això són trets característics i fins i tot això a vegades són, en depèn de quin cas, el ser calb no, però el ser gordo, molt gordo, potser sí pots arribar a ser un problema. Llavors, més que arribar a insultar aquesta persona, potser hauries d'intentar ajudar-la, si pots, i si no la penses ajudar, com a mínim no et fotis a la seva vida i no li diguis el que ja veu quan es mira al mirall. O sigui, aquesta necessitat imperiosa que té la gent, jo és que no l'acabo d'entendre tampoc. Llavors... Sí, és com una gràcia més d'insults, no? És com, la teva condició, ara et dic calb, o estàs gras.